L'objectiu d'aquest tutorial és aprendre a fer un bon ús del calendari. El calendari és una de les eines que Google ofereix en el G Suite. En aquest cas, dintre del domini emuntagut.cat, el podeu trobar un cop hàgiu entrat al correu. Com veieu, haureu d'introduir el vostre nom d'usuari, el que us hem facilitat des del centre, amb aquella f.cognoms@emuntagut.cat. Un cop introduït l'usuari, introduït la contrasenya amb la qual us heu inscrit i heu hagut de canviar, us posa en l'entorn del calendari del correu, no? Del correu electrònic. Veieu que entra primer el Gmail, és aquest correu. Un cop estigui carregat, l'aparença que us apareix és aquesta. En aquest cas, tindreu l'opció des d'aquesta zona de graella, és on se us despleguen totes les apps, com veieu aquí, Google Apps, doncs seleccionarem la de calendari. I en l'entorn del calendari és on podreu trobar tot allò que amb els calendaris que teniu compartits tindreu com a registre. En aquest cas us apareixerien, veieu que aquí, en la part esquerra de la pantalla, m'estic movent ara per aquí, apareixen marcats tots els calendaris actius amb els quals, des d'aquest usuari, jo tindria accés. I per tant, aquests elements marcats de colors diferents corresponen a cadascun dels calendaris. Si jo ara desmarco, per exemple, aquest d'anglès, o aquest altre, en algun moment me desapareixerà alguna tasca. Veieu? Aquí jo tenia 4 tasques i si ara desmarco aquest no passa res, però si desmarco aquest sí que ha passat i és que em desapareixen. Per què? Perquè he desactivat el calendari. Un cop està tot actiu, jo puc consultar les tasques o els missatges o els esdeveniments als quals estic convocat o als quals se m'ha convidat. Aquest calendari és exactament el mateix calendari que trobareu quan arribeu al tutorial de Google Classroom, que és l'eina d'avaluació formativa que tenim a l'Institut Escola Muntagut. Però sí que heu de ser conscients que és a través d'aquest entorn que podem tenir contacte també amb vosaltres o que vosaltres podeu tenir consciència i coneixement de tot el que està programant-se des del centre. Per tant, és una de les eines que aprofito per presentar-vos i que podeu trobar, repeteixo, des d'aquest entorn que seria d'organització, que és la graella d'inici. Doncs fins aquí una mica el que podeu trobar. Bé, de fet, estaria bé que si obrim una tasca, perquè pugueu veure, en les tasques normalment ens apareixen missatges del tipus com el que esteu veient ara en pantalla, que són entorns, en aquest cas és una activitat d'anglès que ha creat la professora Eugènia Massacs i que descriu en el mateix lloc, ja podeu veure-ho, la tasca que s'ha de fer. També hi poden haver-hi, com en aquest cas, enllaços, en aquest cas ens remetria a un Classroom que la professora té compartida amb els alumnes. Vosaltres, des que si sou creadors, també podeu duplicar i construir en el vostre calendari els mateixos tipus de missatges. Doncs bé, un cop heu vist com funciona, és tan senzill com entrar al correu, des del correu fer servir aquesta graella d'organització d'apps i escollir calendari. Gràcies, és un missatge des de l'Institut Escola Muntagut en la formació digital de la comunitat educativa.